de la candidatura de Lleida, Pirineu i Aran, hem cregut oportú realitzar actes temàtics per copsar la realitat de la nostra demarcació, dels diferents sectors de la nostra demarcació. Han de dir prou a gestionar segons quines necessitats del món rural des d'un despatx a Barcelona i amb un desconeixement de la realitat del món rural. El món rural és la base de Catalunya, igual que ho és Barcelona en la seva àrea metropolitana. I Catalunya serà amb el món rural o no serà. La creació d'un àmbit institucional per la governança rural, que en el que deriva és en un gran pacte nacional rural-urbà, que el que ha de fer és que les lleis estiguin adaptades tant a l'àrea metropolitana, tant a les grans ciutats, com també al territori rural. Seria l'oferta ecològic. Nosaltres aquí està a tot l'estat. Llavors, aquí hem de ser conscients que les garrigues del nostre oli és el millor oli del món.